No, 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 no. Aquí no ens bevem la sang de ningú ni ens cruspim cervells. Tot i que diuen que els cervells en segons quines edats van bé. No sé per quin motiu, però ara ho descobrirem. Ara ho explicarem perquè, tal com fem cada 15 dies, avui tenim nutrició de veritat amb el doctor Nutrició Guillemena, amic del programa. Guille, bona tarda, bon dimecres, com estàs? Molt bona tarda, família. Què tal? Què tenim avui de tema? Vinga, va. Estic il·lusionat. Ara. Tranquil, anem a pams. Escolta, el cervell es menja. Hi ha edats, no? Quan s'és petit, no? Es menja cervell i aquestes coses, no? Vaja, no? Cervell, fetge, ronyons... Em fa com angúnia, això, però... És una part del cos de diferents animals que realment és molt densa en nutrients, sobretot en ferro, porta una proteïna de molt bona qualitat... Doncs res, això, tothom a menjar... No, seré sincer, no, prefereixo cruspim, jo què sé... Una altra cosa, un altre cot davant del cervell. Què vols que et digui? Escolta, de seguida ens llancem de ple en la temàtica que avui volem tractar. L'he mig deixat caure ara en la introducció. Abans, però, permetem que et pregunti la dicotomia del senyor Ramon, el nostre oient fidel, que cada setmana ens deixa anar una pregunta perquè la compartim amb tots els nostres col·laboradors i col·laboradores. Ens diu aquesta setmana, per pagar targeta o metàl·lic? Guille, tu què hi dius? Jo sempre targeta o el telèfon ja i això. Si el metàl·lic se'n va. Res? Ni l'euro per un cafè? No. De fet, ara, mira, amb això del pagar amb targeta estic deixant de deixar propines. Que avui ho he pensat. Que justament avui ho he pensat. Doncs si vostès que ens escolten des de l'altra banda del transistor volen dir la seva entorn d'aquesta dicotomia, el que poden fer és entrar a les xarxes socials i piular fent servir l'etiqueta Coixinet Carrer Major, Coixinet les dicotomies del senyor Ramon, respondre a l'enquesta que té oberta ell mateix a través dels seus propis perfils a les xarxes o bé enviar-nos missatges de veu al WhatsApp del programa, el 622-39-67-00, 622-39-67-00. Escolta, Guille, abans de centrar-nos en la temàtica d'avui, què és el pa, així, en majúscula, el pa? Permetem que et pregunti per aquest canvi de temps que ens propicia també fer un canvi a l'alimentació. Hi ha segons quines menges que, i ara parlo per mi, em comencen a ser feixugues. No sé si és alguna cosa així generalitzada o no. És a dir, el canvi de temps, sí, l'acabó. Canviem també els nostres hàbits alimentaris? Sí, totalment. És a dir, ara si comencem a posar sopes, cremes de verdures calentes, estofats amb llegums, doncs que no venen gens de gust amb aquesta calor. I jo sóc un noi que sóc com una iguana, és a dir, m'encanta el sol, m'encanta la calor, m'encanta l'aigua. Aleshores, què passa? Doncs ara venen amanides fresques amb fruita. Ostres, deixa'm explicar unes amanides que van molt bé, Edu. És un moment. Sí, tant. D'acord? Sí. Mira, hi ha una cosa que va molt bé per tots els oients que no saben com innovar amb el tema amanides. Els pots de cigrons no els tireu, d'acord? O tapes de vidre també va bé. Aleshores, tu agafes el pot de cigrons de vidre i dins talles una fruita, d'acord? Amb tot tipus de verdura que no sigui de fulla. Per exemple, tomàquet, carbassó, albergínia, doncs... ràbanos, pots agafar pastanaga, no? I aleshores, quan ho tens tot dins del pot, tires vinagre, d'acord? Si fas alguna vinagreta amb fruits vermells, doncs fantàstic, no? Però no posis l'oli, l'oli ja el posaràs. I això ho deixes a la nevera, donat el tom, d'acord? Una tarda o una nit o un dia sencer. Doncs tu pots preparar diverses d'aquestes, que és que el dia següent estan boníssimes, perquè la fruita deixa anar tot el seu jugo, i aleshores hi ha un procés de maceració. I, uah, és que és una manera de tindre amanides diferents, fresques, molt gustoses, que ostres, ho vaig descobrir en un restaurant que m'ha dit, què ensalada que eres? I quan m'han portat el plat, era sol fulla. I jo, què està passant, saps, aquí? Llavors t'ensenyaven els pots i dius, quin pot vols? I t'obrien el pot i t'ho tiraven a sobre de les fulles. Boníssim!
I perquè deies l'oli, no posar-lo en el mateix pot de cigrons o del que sigui. És a dir, per què l'amanit ha d'anar en un altre moment? No el podem posar quan fem la preparació? Perquè normalment la gent torna a tirar oli, si no, després. És a dir, per dosificar. Una vegada, poses oli i ja està. Molt bé, doncs escolta, jo seguir aquest consell. A mi m'agraden molt les amanides ara, quan arriba aquesta època. I en faig una o me'n preparo una, que és amb el bròquil. El bròquil tallat a trossets petits, gairebé triturat, i amb una mica de pebrot, una mica de ceba, i això, amanit amb una mica d'oli i vinagre, i ei, és esplèndid per... ara que arriba la calor. Sí, a vegades, no, aquestes receptes que les has comentat semblen com criminals per al bròquil o la coliflor. Doncs és la primera recepta d'un dels llibres, d'un dels meus llibres. Per què? Perquè semblava una recepta de merda i, ostres, o sigui, triomfa. O sigui, el bròquil fred, amanit, com tu has explicat, queda boníssim. Per tant, recomano que tothom faci l'amanida de l'Edu, perquè sorprèn. Caram, alguna cosa que faig bé o que menjo bé. Normalment sempre m'estiren de les orelles aquí en aquest espai. Escolta, va, Guille, centrem-nos en el que toca. Deixem de banda ara les menges estivals. Per cert, mira, un darrer apunt, abans de la temàtica que encararem ara de seguida. I per hidratar-nos, incrementem també la hidratació ara que arriba la calor? Si normalment ens recomanes ja que anem ingerint aigua al llarg del dia amb els... 2 litres pel cap baix que tothom hauria de prendre. Ara, amb la calor, això ho hem d'incrementar? Exacte. És a dir, coses que hem d'evitar. Quan nosaltres a la boca pastosa, ja estem un error. D'acord? Aleshores, la recomanació durant l'estiu seria incrementar el que és l'aigua que hem de... No sé si m'ha explicat. És a dir, per exemple, si nosaltres bevem 1,5 litres, doncs hauríem d'incrementar menys mig litre més per al tema de la calor. Guille, jo diria, m'atreveixo a dir que t'estàs explicant, de meravella t'estàs explicant, però t'anem perdent. Tenim un problema de cobertura amb la biotrucada. Sí, m'aneu perdent. T'hem entès a mitges. Sí. Vols que ho fem per telèfon, Edu? El que passa és que si truquem ara no podrem fer l'altra trucada que tenia present. Escolta, et faig una pregunta així molt clara. Guille, la temàtica d'avui és el pa. El pa, engreixa o no engreixa el pa? Sí, si el pa engreixa o no engreixa. A veure... Bé, acabem de perdre el Guille Mena, el nostre doctor en nutrició, com tots vostès acaben de comprovar. Em penso que el tornem a tenir. Hem recuperat la connexió amb el Guille Mena? Jo diria que sí, que el tenim. Ho faig jo, val? Companys de realització, l'afegeixo jo a la transmissió. Ja està. I ara algú que anuli, que no ho sé fer. Això, ara, gràcies. Guille, t'hem recuperat. El pa tenia la pregunta. Sembla que sí. El pa engreixa o no engreixa? Vale, l'evidència científica ens demostra que el pa no engreixa, d'acord? Però sí que és cert que el pa és una font energètica potent d'hidrats de carboni. I els hidrats de carboni sempre ens donen energia, és una energia que s'ha de cremar. Ara, hi ha pans i pans, d'acord? El pa és molt senzill per composició. O sigui, té que tindre una farina integral, un oli de qualitat, la levadura, una mica de sal i aigua. Ja està. Aquests són els ingredients del pa. Què passa? Que moltes vegades ara trobem pans que porten una farina molt refinada, que no tenen masses madre. Tenim pans que porten, per exemple, extra de gluten, que pot fer que la gent es senti tupida, d'acord? Inflamació una miqueta a la zona de l'intestí. Podem trobar pans amb extra de sucre. Aleshores, això és tan senzill com escollir un bon pa. Per escollir un bon pa, d'acord, sota la meva recomanació, sempre hauria de tindre mínimament un 70% de farina integral.
per un pa, per menjar cada dia. L'altra cosa és si t'agafes un dia que fas una taula d'embotits i fas un pa de vidre. D'acord? Això és com una excepció, no? O el dia que et facis el pa d'hamburguesa, doncs és una altra excepció. Però per al dia a dia té que ser un pa integral, un 70%. I que no porti sucre. Aleshores, Guille, per què diem que el pa engreixa? Si realment, amb criteris científics, com apuntaves, això no és cert? Realment no és cert. És a dir, no hi ha evidència científica que demostri que el pa engreixa. El que passa és que molta gent utilitza el pa de mala manera. Què vol dir de mala manera? Doncs el pa amb dins un tronxo de xocolata o de crema de xocolata o per posar embotit de molt baixa qualitat. O, per exemple, l'utilitzem per sucar tot tipus de salses, maioneses, ketchups, sofregits, i li posem pel pa. Va, fem una cosa. Passen 2 minuts al punt d'un quart de 6 de la tarda i a l'altra banda del fil telefònic ens acompanya l'Adrián Sevilla, és forner, és pastisser. De fet, si vostès el busquen a través de l'Instagram amb la fleca l'artesà o l'art és sa, faran molta salivera. Adrián, bona tarda. Gràcies per acceptar la trucada del programa. Bona tarda. Em sentiu? Perfectament. Ens acaben de dir que el pa no engreixa. Acabem de trencar una llança en favor de tots els forners que ens estiguin escoltant ara mateix. Aquesta és la gran pregunta o la gran llança que vosaltres heu de trencar, no? Perfecte. Que digui que el pa no engreixa i que la gent ho agafi com a concepte real és molt bo, perquè molta gent va... El primer que fan una dieta o qualsevol cosa i el primer que els eliminen és el pa. No els hi expliquen el per què, però el pa engreixa. És el títol, no? El pa engreixa. Doncs, bueno, ja està bé que digui que científicament no està comprovat. Guille, per què el dietista diu això de en una dieta el primer que s'ha de treure és el pa? A veure, doncs no sé, és que els hidrats de carboni els fan molta por als dietistes a l'hora de quadrar, quan en realitat per incloure hidrats de carboni a diari doncs s'ha de tindre un nivell d'activitat una miqueta elevat, una mica elevat, és a dir, doncs sortir a caminar una mica... És a dir, acumular a la setmana 150 minuts d'exercici no és tant, a la setmana tens 107 dies. O sigui, si fas, per exemple, una hora d'exercici a la setmana ja tens 60. O sigui, no, tampoc es demana tant a nivell de recomanació general. Però sí que és cert que és com, per exemple, no, si tu veus córrer un munt de gent, què fas? Corres. D'acord? Doncs passa el mateix, aquest efecte dominó, i per això estan els estudis científics, per trencar, d'acord, falsos mites. Adrián, entenc, però, que és molt diferent si aquest pa és d'una fleca, és d'un forn, o si aquest pa, al final, el consumidor l'acaba comprant, per exemple, en una benzinera o en una gran superfície. Bueno, com a forner, i com puc parlar pràcticament per qualsevol forner, el pa surt del forn i el que hi ha en la benzinera no és pa. Val? No podem considerar pa. Se li diu pa, però bueno, no ho podem considerar pa. El pa, com bé ha dit, el company era que el pa és aigua, farina, llevat i sal, no porta res més. Els pans de les grans superfícies i tot això ho fan empreses, bueno, fàbriques, ho fan fàbriques, que ho fa tot un robot, et quadren XXX i ho fan. I tu quan fas el pa, jo quan faig el pa, depèn del dia, depèn l'humitat, tot té un per què i té, o sigui, no tot sempre és igual. No sé si m'he explicat. Perfectament. Adrián, quina és la importància de la farina? Perquè entenc que aquí hi ha també més o menys qualitat, no? A l'hora d'escollir una matèria primera per acabar elaborant un pa. Sí. Les diverses diferències entre una farina... Anem a parlar d'una farina blanca, que és la més comuna, coneguda de fer el pa blanc, el típic pa de pagès o una barra de quart llarga, pa normal. La diferència és amb la qualitat és, pues, perquè m'entengueu, és com si agaféssim una pipa, d'acord, de girassol, i la pelem, vale? L'integral seria, la farina de blat integral normal seria la pipa sencera. Això comporta que porta totes les propietats del que ve a ser el fruit i la pell del fruit. Doncs, quan passem a farina blanca, hi ha diverses qualitats perquè tu pots agafar el que ve a ser el fruit de la pipa i triturar-lo una vegada i fer pa amb això. Doncs, com baixes la qualitat? Triturant-les més vegades per treure més partit d'un mateix fruit. Aquí perds qualitats.
I com ho sabem? És a dir, després quan anem, per exemple, al forn, a la fleca, a comprar el pa, com sabem si aquesta farina és de més o menys qualitat? Això s'informa? Quan comprem el pa no ens ve amb una etiqueta en què podem llegir els ingredients, les quantitats que duen. Això com ho notem o com ho podem percebre? Això es pot percebre de la manera que una farina de mala qualitat no et permet... La farina té les seves propietats, d'acord? Després estan les farines, es pot ser o més elàstica o menys elàstica, amb més força o menys força. Si tu la farina, o sigui, el fruit, el maltractes, o sigui, fas una farina de baixa qualitat, pues, el no portar cap producte químic al pa, si la farina no és de bona qualitat, el pa no fermenta bé, o sigui, no creix bé, no surt uniforme. També pots tenir problemes amb que se't separi la crosta de la molla. Tot això és que la farina sigui bona o no. Si no, una farina dolenta, per entendre'ns, anem a fer una comparació molt dràstica, una farina dolenta és com el serrí de la fusta. I pots tirar i accepta molt poca aigua, també. No pots treballar-la. És molt difícil treballar-la. I una farina... Hi ha una cosa que potser pot servir molt als oients, que és que des de fa uns anys el BOE va canviar amb la definició del pa i del pa integral. Per tant, tot el que són les grans superfícies i també les panaderies, ara estan obligades, no, a poder explicar als clients quin percentatge de farina integral, per exemple, porten els pans. O sigui, tu pots anar a una panaderia i preguntar, i quan porta això? I t'ho haurien de saber explicar. Exacte. Jo, per exemple, no barrejo farines. Vale? Jo tinc el pa blanc perquè la gent que vol, el treballador que va al camp o tal, al final es menja un entrepà a la barra de tota la vida i és farina blanca 100%. Doncs a partir d'aquí sí que fem especialitats, doncs com podem tenir l'espelta, que el fem al 100% integral, 90-100%, depèn com es tingui la farina d'espelta, que això fins que no la masses no ho veus. Més que res, si li has de ficar aquest 10% de farina blanca és per donar-li cos, perquè no quedi xafat, perquè agafi una mica de bona presència. I doncs després, la que sí que fem 100% sempre és la barra integral. Però és 100% integral. Antigament, molts forners el que feien era agafaven la farina blanca i a l'integral li deien, li ficaven el salvado directament. I allò ho contemplava com a farina integral. Ara, com has dit, han posat la normativa aquesta de que s'han de posar els percentatges. Doncs és la manera de poder explicar i separar també la diferència de qualitats de pans. Adrián, hi ha modes també a dintre del pa? Ara, per exemple, feia referència al pa d'espelta, però després, per exemple, anem en un forn o anem, per exemple, un dia a esmorzar en un bar i ens deixen escollir entre una gran varietat de pans i de les llavors i de les farines. Es pot parlar de modes? És a dir, s'experimenta, s'innova també en el camp de l'elaboració del pa? Sí, els forners que estiguin en grans ciutats ho poden treballar més. En el meu cas, jo que estic en un poble petit de Salomó, cada producte que puguis inventar o treure nou és difícil comercialitzar-li més amb gent gran. Però no es podria dir com a modes, perquè és no sé com explicar-m'ho. No... Hi ha gent que li agrada el pa de cereals i no el treguis aquí. Li pots canviar cada dia el cereal que vulguis, però vol un pa que estigui rebossat amb pipes, per exemple. I li és igual. O sigui, no podria dir que siguin modes. Guillem, en aquest sentit, dintre de totes aquestes varietats que hi ha en el mercat del pa, hem de tenir com a prioritat un pa i després fer petites excepcions en la nostra dieta? Abans posaves d'exemple el pa de vidre com a proposta a tenir en compte en comptades ocasions. Ui, hem tornat a perdre el Guillem Mena, el doctor en nutrició que cada 15 dies comparteix uns minutets amb nosaltres. Ara mirarem de contactar-hi a través del fil telefònic. En tot cas, Adrián Sevilla, gràcies per compartir amb nosaltres aquests minutets en directe al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa, al Camp de Tarragona. Gràcies a vosaltres.
Que vagi molt bé, bona tarda. Hem recuperat el Guille, el tornem a tenir. Guille, sí o no? Sí? Hi és? No, no hi és. Li truquem? Acabem la secció com Déu mana? O què? Li podem trucar? Sí? Hola, estic aquí. És que a mi sí que em va el programa. Sí, sí. On té? Et va el programa? Doncs escolta, aquí no. Aquí el programa no ens va. Escolta, Guille, et preguntava, abans no es tallés la connexió mentre parlàvem amb l'Adrien, et preguntava per si hi ha algun pa que hem de racionalitzar més en les nostres dietes o altres pans que puguem incloure en, per exemple, el menú del dia a dia. Mira, a mi, o sigui, el pa que està més recomanat és el pa, com ha comentat, 100% integral, no? Que és el que consumeixo jo, per exemple, de manera més habitual. Però també m'agraden molt els pans que combinen, per exemple, fruita semidesidratada com les panses, que estan a mar de bé, sacien, aporten nutrients, no? I aquest toc de dolçor li fa diferent. O, per exemple, combinar secs com amb llavors, les pipa de girassol o nous. El que hem d'intentar evitar és el pa blanc, d'acord? Aquest, l'únic que l'han de prendre, d'acord, són els esportistes abans d'una competició, que els hi ha fantàstic per el xute d'energia que els hi dona. Escolta una cosa, i tot el que avui estem aplicant en el camp del pa, s'ha de tenir en compte també, per exemple, en l'hora d'elaborar la massa per una pizza? O sigui, no entès la pregunta, Edu, o sigui, si has de tenir en compte... Parlem de la farina com a ingredient base a l'hora d'elaborar un pa. La farina és l'ingredient base també a l'hora d'elaborar una massa per fer pizza. Podem aplicar tot el que estem dient també del pa a la pizza? M'explico? Sí. El que passa és que normalment la pizza la volem més que pugi una miqueta, que sigui més cruixent, i la pizza en base integral no puja, d'acord? Ni sol ser cruixent. Però les pizzas en base de coliflor, sí. Que ara n'han tret una, d'acord? Que està a la mar de bé. Està... No, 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 no. Podem parlar això un dia? Podem parlar? Això podem fer un programa un dia? Què és exactament això de la pizza en base de coliflor? Vull dir, ara ens ho dius. La coliflor es deshidrata, la posen dins la massa i aleshores és una manera d'incrementar la verdura a dins de les dietes, però de manera diferent. I sí que queda cruixent. Jo ja les he provat totes. Molt bé, doncs escolta, farem salivera. En parlem en una altra ocasió. Guille, avui les connexions ens estan jugant en contra. Hem començat la secció. Sí, escolta, recuperem d'aquí a 15 dies, si vols, la qüestió i en parlem aleshores amb un millor estat de tot el cablejat que ajuda a fer possible aquest programa. Que vagi molt bé, Guille. A reveure. Adéu, bona tarda.